En l'últim any, la Fundació Odontologia Solidària amb clínica a Granollers ha atès a més de 6.700 persones gràcies als seus dentistes voluntaris. Durant tot el 2015, les clíniques de la Fundació van atendre més de 400 nens d'entre 0 i 14 anys. Aquests usuaris van arribar fins a la Fundació derivats per serveis socials municipals, centres de salut i entitats del tercer sector. Una mica més de 4.000 de les persones ateses van ser pacients nous, realitzant pròtesis per a 1.247 usuaris. Des de l'any 1994, Odontologia Solidària atén persones en risc d'exclusió social que, a causa de la seva situació, no poden accedir als tractaments que necessiten. Diumenge passat va ser el Dia Mundial de la Salut Bucodental.